president, vicepresidents, diputats, diputades, bona tarda. Bé, aquesta tarda el vicepresident ja ens ha explicat el contingut dels 3 decrets llei que es proposen convalidar, el decret llei 16, 17 i 19 de 2020, les dates 5, 12 i 19 de maig, resolucions que no es poden valorar de manera aïllada, sinó que formen part de tot un seguit de mesures que el govern ha anat adoptant per tal d'afrontar aquesta nova realitat. Al respecte hem de dir que només en la primera quinzena del mes d'abril l'atur ja havia pujat un 6,1%. En aquests moments ja s'havien presentat 93.000 ERTOs que representaven vora 700.000 treballadors i que calia prendre mesures en la màxima diligència i també urgència. I al respecte val a dir que l'ús del decret llei no és tampoc un patrimoni exclusiu de la Generalitat. Podem revisar l'ús que se n'ha fet del decret llei per part d'altres administracions, govern central inclòs, en el qual sembla que fins i tot l'ingrés mínim vital, que seria l'equivalent a la nostra renda garantida de ciutadania, també ha estat aprovat o es pensa portar aprovat per decret llei. Per tant, estem en una situació que cal prendre mesures en la màxima diligència i també en la màxima urgència, per tal d'evitar que aquesta anunciada crisi de liquiditat esdevingui una crisi de solvència, en la conseqüent pèrdua de teixit productiu que tindríem i també la pèrdua d'ocupació que això comportaria. Al respecte, recordem que l'atur el mes de març va pujar un 5,52%, un 12,17% a l'abril i un 3,28% al mes de maig. Així, per contextualitzar millor la tasca duta a terme pel Govern de la Generalitat, just l'endemà que l'Organització Mundial de la Salut declarés la Covid-19 com una pandèmia internacional, el Govern ja aprovava 2 decrets, el decret 5/2020, en el qual se permetia celebrar sessions de l'executiu del Govern i del Consell Tècnic d'una manera telemàtica, i el decret 6/2020, que, entre d'altres coses, habilitava 188 milions d'euros en avals destinats a pimes o habilitava mecanismes per a la contractació d'emergència. Mesures que s'anirien complementant amb tot un seguit de vora 100 iniciatives encarades a fer front a aquesta crisi. Així, cal destacar l'ampliació del nostre sistema sanitari, tot evitant el temut col·lapse, o el reforç de l'estructura administrativa, com és el cas, per exemple, del dispositiu d'atenció a la ciutadania del SOC i l'agilització de la tramitació dels casos més urgents de la renda garantida. Així, podem anar revisant actuacions que s'han fet des d'habilitar albergs, espais medicalitzats, etc., per aïllar i atendre persones grans positives, el pla de xoc efectuat per l'ocupació dotat de 60 milions d'euros i que s'han destinat ajuts a uns 4.000 autònoms, s'han establert moratòries en els pagaments de tributs de la Generalitat i també s'han bonificat cànons i taxes als sectors més afectats per l'aturada de l'activitat, s'han aprovat línies de crèdits i avals per 750 milions, de 10 milions més per al sector cultural per ajudar a mantenir la liquiditat, s'ha mantingut pagament de contractes públics encara que la prestació del servei s'hagi suspès, s'han garantit 142.000 beques menjador mitjançant targetes moneder recarregables, s'han repartit 22.000 dispositius en connexió a internet als alumnes més vulnerables perquè puguen seguir els cursos des de casa, etc. I així podríem anar enumerant tot un seguit de mesures que s'han anat adoptant que, contemplades en la seva totalitat i, juntament amb les que avui es proposen validar, intenten donar resposta a la situació de crisi que estem vivint. Avui, aquests dies, s'estan obrint escoles amb més espai i es continua ensenyant telemàticament. Els primers a l'estat espanyol en fer-ho, tota una il·lustració de com de ràpid ha actuat l'administració i s'ha adaptat per continuar vetllant pels drets de la ciutadania. Enmig d'aquesta pandèmia s'han aprovat uns pressupostos i una reforma fiscal que també ens indica aquest camí de buscar aquests consensos i assegurar-nos que contribueix més aquell qui més pot. En definitiva, aquests 3 decrets que avui parlem i que proposem validar són també una mostra de l'esperit amb el qual afrontem la reconstrucció. No és el moment d'un sector públic tímid i que se retrau,
sinó d'un sector públic que lidera de forma decidida per estimular l'economia i garantir un creixement sostenible i inclusiu. Són 3 decrets que ens donen una mostra de la feina que la Generalitat està duent a terme i que contemplen des de plans de xoc per l'ocupació, ajudes a cooperatives, mesures que asseguren que el sistema sanitari tingui els recursos que necessiten, entre d'altres. El primer decret, el 16/2020 de 5 de maig, és un paquet de mesures econòmiques i pressupostàries, fiscals i financeres, sanitàries, procedimentals i d'intendència general. Estableix 3 grans àmbits d'actuació. El primer és el pla de xoc per a l'ocupació en 6 grans línies, que serien el suport a la planificació estratègica territorial per a la reactivació socioeconòmica, el suport a la contractació de les persones aturades amb el programa Treball i Formació, suport a les persones treballadores autònomes a través dels 2 programes de Consolida't i Garantia Juvenil, suport al manteniment dels llocs de treball adreçats a microempreses i a treballadors autònoms de fins a 10 treballadors, suports a microempreses, persones treballadores autònomes i empreses cooperatives. En la primera línia, una línia que és per a projectes de transformació digital i de nous models de negoci i de mesures de suport a projectes singulars per a les empreses cooperatives i de l'economia social. I finalment, la 6a línia seria el suport al finançament oferint préstecs a empreses de l'economia social, cooperatives i tercer sector. Segurament aquests més de 59 milions d'euros són només un inici de la inversió que necessitarem per estimular l'ocupació. I aquí hem també de remarcar la retallada de 215 milions d'euros en polítiques actives d'ocupació de la Generalitat de Catalunya. Cal tornar-ho a dir perquè estem massa acostumats a escoltar en aquesta cambra com les polítiques de la Generalitat són sempre insuficients, però també estem massa acostumats a que a vegades aquells que denuncien amb més contundència després no apareixen quan cal reclamar aquests recursos. En definitiva, ja ho hem dit, no és moment de retallades, és moment d'impuls i les polítiques actives d'ocupació són una eina essencial en aquest món post-Covid. És una de les eines que més funciona a l'hora d'inserir aquells més exclosos, els aturats de llarga duració i pertanyents a col·lectius vulnerables. I per això cal que el govern de l'Estat rectifique aquesta decisió. El segon bloc afecta aquells fa extensiva aquesta mesura a les AMPs que presten els serveis de menjador escolar i el tercer bloc finalment busca facilitar i garantir la mobilitat dels treballadors de les campanyes agràries. Al respecte, el Departament d'Agricultura ha estat vetllant per posar en valor el comerç de proximitat i per això és necessari, és imprescindible que aquelles limitacions de mobilitat se puguin compatibilitzar amb les necessitats de la campanya agrària i d'aquí este recull de mesures que faciliten que els desplaçaments i trasllats dels treballadors que participen en les campanyes agràries. Una mesura que se suma a l'actuació decidida del Departament d'Agricultura d'assegurar que la crisi no provoqui el malbaratament de cap excedent agrícola, com ha estat, per exemple, en el sector del cava, l'ajut que s'ha creat de 4 milions d'euros per impulsar el most concentrat i reduir l'excedent de raïm. El segon decret, el 17 de 2020, de 12 de maig, estableix que els centres de serveis socials de caràcter residencial han de posar a disposició del Departament de Salut el cens de residents amb les dades sanitàries i assistencials per dur a terme adequadament la gestió de l'emergència sanitària, la integració que permetrà al Departament assegurar la qualitat de la seva gestió dels centres residencials. I, finalment, el decret 19/2020 de 19 de maig contempla també un paquet de mesures que es complementen amb d'altres ja posades en marxa per tal de garantir el bon funcionament dels serveis socials, l'atenció sanitària i l'economia cooperativa. Hi ha 3 capítols. El primer recull mesures per garantir als prestadors de serveis el finançament dels seus serveis. El capítol 2 contempla aixecar temporalment pel termini d'un any la limitació existent d'efectuar les rotacions externes durant els darrers 3 mesos previs a la finalització de la formació sanitària, de manera que podran comptar amb tot l'any lectiu per fer aquestes rotacions pendents. I, finalment, el capítol 3 dota les societats cooperatives
d'un instrument o d'instruments per poder superar aquestes restriccions associades a les mesures d'emergència sanitària, com poden ser, per exemple, ampliar els terminis en els quals se poden optar acords sense necessitat de reunir-se presencialment al Consell Rector o permetre que un soci pugui disposar de 5 vots delegats en comptes dels 2 habituals o ampliar també terminis per celebrar assemblees sobre determinats continguts. En definitiva, són 3 decrets que cal emmarcar en aquest intens desplegament de mesures extraordinàries que la Generalitat està donant a terme per dotar resposta a aquestes necessitats que la crisi del Covid ha posat de manifest, que creen noves eines, integrant dades o permetent la gestió per videoconferència, però que també augmenten els recursos per fer front a l'impacte del Covid-19, per assegurar la continuïtat del teixit econòmic i empresarial i, en definitiva, garantir el bon funcionament de l'administració al servei del conjunt de la ciutadania. Moltes gràcies.